Doncs bon dia, anem a començar aquesta sessió ordinària del ple del mes d'octubre. El primer punt de l'ordre del dia seria la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Estan d'acord? La donem per aprovada. El punt 2 és donar compte dels decrets del mes de setembre. Alguna qüestió? Sí, vostè, senyor Salellas. Sí, només una. Bon dia a tots i a totes. Hem pogut veure que en un dels decrets s'aprova teòricament el que es defineix com la definitiva aportació econòmica a favor del patronat de turisme per un valor de més de 6 milions d'euros de finançament global per l'activitat d'aquest exercici, i sí que ens agradaria saber si aquesta és realment la definitiva, hi haurà altres modificacions, i saber també si des de l'equip de govern es plantegen alguns principis en algun moment que es traslladen a nivell més polític sobre què ha de fer aquest patronat de turisme o què no, perquè bé, són més de 6 milions d'euros i els criteris públics d'aquests diners nosaltres, després de 3 anys i mig al patronat, encara no els hem sabut veure ni se'ns han explicat mai. Gràcies. Gràcies, Esleyes. En tot cas, aquesta, jo entenc que és l'aportació definitiva, perquè ara no hi hauria d'haver cap modificació al respecte. En quant al patronat, hi ha un pressupost aprovat amb unes accions i activitats aprovades per l'exercici del 2018, les quals són la política a seguir per part del patronat, i fa pocs dies també el patronat ja vàrem aprovar una sèrie d'accions per l'any vinent, la qual cosa, doncs, aquesta és la política que es portarà a terme. Res més? Passem, doncs, en el punt següent, que és ratificació de les resolucions que ho requereixen. Senyor secretari, n'hi ha alguna de ratificació? No n'hi ha cap. Informacions de la presidència, encara els hi detallo. Assistència a actes representatius. A Girona, els Premis Literaris de Girona, Prudència Bertrana 2018. A Barcelona, la presentació del Tasty Motions. A Masarac, la commemoració del Dia Mundial del Turisme. A Sant Julià de Ramis i Palol de Revardit, els actes commemoratius de l'1 d'octubre. A Girona, el lliurament dels Premis Internacionals Iberpress. A Cornellà de Terri, la Fira de l'All. A Bòsnia, un viatge oficial amb motiu de l'inauguració exposició del senyor Miquel Ruiz. Visita a ONGs i a la reunió amb l'Associació de Mares de Srebrenica. A les preses, inauguració del nou camp de gespa artificial i els nous vestidors del camp municipal d'esports. A Barcelona, amb el president del Parlament de Catalunya, molt honorable senyor Roger Torrent, al despatx de presidència amb els alcaldes de Riells i Viabrea per lavar les Planes, Cabanelles, la Vajol, la Vinyoneta, el Puigventós, Vilablareig, Garriguella i Portbou. A Girona, visita oficial a l'alcaldessa de la ciutat, l'il·lustríssima senyora Marta Madrenes. A Madrid, amb el subdirector general de Financiació Local. A París, visita oficial al Senat i assistència a l'acte de condecoració a les ordres de les arts i les lletres dels fundadors de RCR, arquitectes de Olot, entitats i particulars 23, reunions de treball de juntes de govern, patronat de la Fundació Josep Pla, Consell d'Administració del Patronat de Turisme de la Diputació de Girona, Consell Assessor General del Patronat de Turisme, rodes de premsa de presentació dels Premis Internacionals Liberpress i del Festival Temporada Alta 2018, mitjans de comunicació, entrevista per la revista de Girona Gastronòmica i la revista La Punxa. En compliment del que disposa l'article 104 bis de la llei 7/85 del 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, s'informa al ple que el nombre de llocs de treball reservats a personal eventual de la Diputació de Girona 30 de setembre és de 25 places, de les quals n'hi ha una de vacant. La Diputació de Girona expressa el seu més sentit condol als familiars de les víctimes i la solidaritat amb les famílies del desaparegut arran dels aiguats registrats a Sant Llorenç de Cardassà, a Mallorca, que varen tenir lloc el passat 9 d'octubre, així com el condol als familiars de les víctimes a causa del pas de la tormenta Leslie al sud de França. Passaríem als assumptes procedents... Perdó. Sí. No, és una petita... un petit apunt... Només respecte a l'informe que acaba de fer, sí que ens agradaria si a partir d'ara, quan els fets passen a Occitània, podem parlar d'Occitània i no del sud de França. Gràcies. Moltes gràcies. Passem als punts de les comissions informatives. En aquest cas hi ha quatre punts de presidència, els quals seria la ratificació d'aquests quatre punts a l'ordre del dia. Estan d'acord amb aquesta ratificació? Sí. Per tant, senyor Piñeira, si vol explicar els quatre punts.
Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Proposem d'incorporar aquests punts a l'ordre del dia. Bàsicament, el que portem a aprovació són quatre convenis entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i la pròpia corporació, la Diputació de Girona. Bàsicament ens fan un encàrrec de gestió de quatre serveis existents. Aquests són centres que porta SUMAR per delegació de la Generalitat. SUMAR, com vostès saben, és un instrument de la corporació i que forma part del grup corporatiu Diputació de Girona. A partir d'enguany, la intervenció de la Generalitat, perquè aquests centres ja venien existents i funcionant, ens ha dit que per poder formalitzar l'aportació que fa la Generalitat per aquests serveis, doncs ho havíem de vehicular d'aquesta manera. També per una qüestió de terminis proposem portar-los en el ple d'aquest mes d'octubre, precisament per poder materialitzar les aportacions de la Generalitat en temps i forma. Bàsicament són quatre convenis. El primer seria entre la Generalitat i la Diputació de Girona, és en càrrec de gestió del Servei d'Intervenció Especialitzada per les dones que pateixen violència masclista i pels seus fills i filles a la comarca del Gironès. Aquest centre és existent, com deia, i per prestar aquest servei d'acolliment tant a les víctimes de violència de gènere com als seus fills i filles, doncs proposem aquest conveni. En concret, l'aportació de la Generalitat és de 85.115,31 €. A continuació, el segon és per un punt de trobada a la ciutat de Figueres i a la comarca de l'Alt Empordà. Bàsicament, els punts de trobada el que fan és que sigui un lloc neutre, amb personal qualificat i preparat, bàsicament per solucionar les problemàtiques que sorgeixen i els problemes de conflictivitat familiar arrel d'aquells casos de menors tutelats estem parlant per l'administració pública, en els règims de visites de les famílies a vegades sorgeixen conflictes i per tant per gestionar i per fer la mediació en aquests conflictes familiars que sorgeixen en el règim de visites dels fills i filles que són menors tutelats per l'administració pública, per això existeix aquest centre. El següent seria també per la comarca del Gironès, per la recuperació de les dones que pateixen violència masclista, i finalment el darrer és el mateix cas que el que es fa per l'Alt Empordà i per la ciutat de Figueres, però en aquest cas punt de trobada a la comarca del Gironès per idèntic servei. Menors tutelars per part de l'administració pública per solucionar les conflictivitats que sorgeixen en el règim de visites. El que proposem és aprovar aquests convenis. Aquests convenis el que estableixen és que la Generalitat fa un encàrrec de gestió en favor de la Diputació o de qualsevol dels seus mitjans propis, ens dependents o ens que formen part del grup corporatiu. En aquest cas ho vehiculem a través de SUMAR, com ja es venia fent, perquè com deia, són centres que porta SUMAR per pròpia delegació de la Generalitat i per tant SUMAR com a instrument de la corporació és qui exerciria aquesta funció, com ja venia fent, i bàsicament el canvi ve motivat perquè la intervenció de la Generalitat ens ha demanat que a partir d'ara ho vehiculem d'aquesta manera. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyor Piñeira. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Perdó. Sí, sí, això és, la vigència és un any, sí, d'acord. D'acord. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Evidentment, doncs, donarem suport en aquestes quatre propostes que tenim tot seguit, que han arribat d'urgència. Entenem, i ho hem intentat treballar sempre des de que la CUP va entrar en aquest organisme de la Diputació, que havíem de tenir un paper actiu i fins i tot de lideratge en tot el que eren les polítiques que lluiten contra les desigualtats, ja siguin doncs, les desigualtats de gènere o les desigualtats socials en general, i per tant doncs, avui votarem a favor de la mesura. Sí que volem posar sobre la taula per això que malgrat avui aprovem això, no, que entenem gairebé que és més una aprovació que fem perquè la Generalitat ens demana que ho fem, perquè si no no anem bé a nivell de coordinació i de poder posar doncs, el pressupost on toca, després de 3 anys i mig de legislatura veiem molt poques concrecions pel que fa a la política de la Diputació en temes d'igualtat de gènere. Recordaran, per exemple, que aquest grup fa gairebé ja 2 anys va presentar la moció al voltant de donar suport en els ajuntaments, no? I fer tot un pla de treball pel que seria la lluita contra les agressions masclistes en espais d'oci i de festes. Aquest element, com a mínim a nivell públic, no s'ha concretat en res. Segurament hi ha hagut contactes amb els ajuntaments, però a diferència del que, per exemple, es fa amb el Patronat de Turisme, que en parlàvem ara fa un moment, tot el que és les polítiques d'igualtat de gènere,
en aquesta Diputació brillen per la seva absència pel que fa la comunicació i l'estratègia com a determinants, com a fets estratègics. De fet, a DipSalut, que entenc que és on vostès han situat les polítiques de gènere perquè van traslladar acció social a dins de DipSalut, és un element que hi és, jo no dic que no hi sigui, però podríem dir que és molt menor tenint en compte tota la feina que es podria fer des de la Diputació en aquest àmbit per donar suport als municipis. Per tant, d'acord en aprovar això avui, en desacord en la línia més aviat pobra que ha seguit aquest govern al voltant de les polítiques d'igualtat de gènere. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sallés. Alguna qüestió més en aquest sentit? No, senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, il·lustre diputat senyor Salellas. En primer lloc li agraeixo el vot favorable com a la resta de grups d'aquesta corporació i la segona consideració que volia fer, no estic d'acord amb la major del seu planteig, és a dir, la Diputació a través de moltíssimes àrees del DipSalut, d'Acció Social, de moltíssimes àrees, treballa de manera activa en matèria d'igualtat de gènere. I vostè posava un exemple que precisament deriva arrel d'una moció que es va aprovar, si no recordo malament, a l'anterior exercici, que parlava dels espais d'oci i de festes. Bàsicament, el que nosaltres intentem des de les diferents àrees, des del govern, que això m'ho ha sentit a dir a mi moltes vegades a la Junta de Portaveus, és les mocions, que a vegades són genèriques, concretar-les en fets concrets i en accions tangibles. I per tant, vull recordar que l'any passat totes les convocatòries que tenim de la corporació, que precisament es dediquen a finançar les activitats culturals d'oci i de festes en els espais públics, quan aquestes es produeixen i són finançades per la corporació, quan vam parlar d'aquesta moció, totes les convocatòries ja estaven llançades. Per tant, era difícil establir algun mecanisme efectiu que realment ens servís a la pràctica per poder implementar polítiques reals de lluita contra la discriminació per raó de gènere i els actes a vegades que es produeixen malauradament de violència masclista i de violència de gènere en general en els espais d'oci i de festes. Això no és així de cara a les properes convocatòries, perquè ja repeteixo, i nosaltres sempre intentem concretar molt. L'àrea de cooperació cultural de la Diputació de Girona, arrel d'aquella moció, va rebre un encàrrec formal per part de qui li parla, en aquest cas d'un servidor, perquè establíssim als tècnics de la corporació polítiques concretes que ens hi ajudessin. I en aquest sentit, en les convocatòries que sortiran per aquest any, li avanço dues coses. La primera, aquest serà un factor que es tindrà en compte, i la segona, nosaltres estem preparant des de l'àrea de cooperació cultural, des d'allà fa temps, per les convocatòries d'aquest any, una jornada formativa per tots els tècnics, tècnics culturals, tècnics de festes de la demarcació, precisament per donar-los protocols, instruments i eines efectives per lluitar contra la violència de gènere. El que vull que entengui és que quan passem de la moció teòrica a la pràctica, això necessitem un temps per preparar-ho. Però no comparteixo la major de que vostè em digui que no fem res en aquest àmbit, perquè precisament penso que en aquesta legislatura s'ha fet un salt qualitatiu i quantitatiu significatiu en matèria de lluita contra la discriminació per raó de gènere en general i per aconseguir l'efectiva igualtat de gènere també en els espais d'oci i de festes. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Passaríem, crec que no s'ha de passar la votació perquè és per unanimitat, entenc. Doncs, senyor secretari, els quatre punts queden per unanimitat amb la salvetat que ha dit vostè també doncs, del termini. Passem a la comissió informativa de promoció econòmica, administració i hisenda, i el primer punt és l'aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit del pressupost de la Diputació de l'exercici del 2008. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Molt bon dia a tothom, moltíssimes gràcies, president. Bé, el que aprovem és un suplement de crèdit, en aquest cas de dues partides, que és el Pla Únic d'Obres i Serveis. En aquest cas fem aquest suplement de crèdit per valor d'1.417.918 euros perquè els ajuntaments ja han fet les seves obres i per tal de que puguin disposar de la quantia, per això fem aquest suplement de partida, i llavors l'altre suplement és el fons de subvenció per les inversions d'assistència i cooperació municipal. La quantia són 3.100.000 euros. Vostès saben que aquest fons és una partida bianual. La dotem perquè es puguem començar a treballar ara el 2008 i no esperar el 2009 a tenir el pressupost en la cooperació. Aquestes dues partides seran baixa de crèdit la fons de contingència per valor de 235.268.000 euros i els romanents de
tresoreria per valor de 4.282.650 euros. Dir que saben que els romanents no es poden incorporar a l'exercici següent i més en el cas de que el deute a final d'any entenem que serà zero. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració per part de vostès? No, per tant, entenem que s'aprova per unanimitat aquesta modificació, doncs queda aprovada. I ara passaríem als altres dos punts d'aquesta comissió, que si els hi sembla els faríem de manera conjunta, que són el punt 10 i 11. En tot cas, senyora Planes, faci l'explicació dels dos i passaríem a la votació conjunta. Sí, moltíssimes gràcies, president. Sí, el que portem aquí és la modificació dels requisits bàsics de fiscalització i intervenció limitada prèvia de les despeses d'obligacions aplicables als ens locals adherits al servei d'assistència de l'exercici de control intern i també, per això fem el punt 11 junt amb aquest, perquè és aplicable a la Diputació i a les entitats del seu sector públic. I per tant, saben vostès que el 20 de març del 2018 varen portar en aquest ple l'aprovació del tipus de despeses i obligacions sotmeses a la fiscalització i intervenció limitada prèvia al règim de requisits bàsics. Hi ha hagut canvis normatius, hem hagut d'introduir aquestes novetats en els canvis normatius i per tant s'ha procedit a actualitzar aquests documents que nosaltres vàrem passar en el ple de la Diputació del 20 de març i per tant el que volem aprovar avui és les modificacions d'aquests documents que estan en l'annex 1 i l'annex 2 que se'ls ha entregat a vostès en amb tota la documentació. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració? Sí, senyor Salelles. Només per expressar que en aquests dos punts nosaltres farem una abstenció. Gràcies. Gràcies. Alguna pregunta més, alguna consideració més? Per tant, passaríem a la votació, que hi ha cap vot en contra. Hi ha abstencions, n'hi ha una, i els vots a favor serien... 26. Doncs per 26 vots a favor i una abstenció s'aproven els punts de 10 i 11 d'aquesta sessió plenària. Gràcies, senyora Planes. Passem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El primer punt seria aprovació de l'addenda del conveni de col·laboració amb l'empresa Llet Nostra Alimentari Societat Limitada per l'explotació de la imatge de la nova granja model de Monells. Senyor Salgas. Gràcies, president. Bé, ja vaig a fer l'explicació a la comissió informativa, però això es tracta, diguéssim, d'una addenda del conveni que es va aprovar el dia 14 de febrer del 2014, on només el que es canvia són els terminis, diguéssim, de pagament que tenia de fer efectiva Llet Nostra, que era que, com s'inaugurava, diguéssim, la granja de Monells, doncs tenien de fer un pagament i aquesta, diguéssim, ara doncs serà com es comenci les obres que ha de fer l'IRTA i després el tercer punt era, passava de lo que és un any després de la inauguració a l'acabament de les obres. Moltes gràcies, president. Gràcies, senyor Salgas. Alguna consideració? Sí, senyor Salelles. Bé, no, sobre aquest punt que l'ha explicat molt ràpid el senyor Salgas com si fos una qüestió molt tècnica, que és cert que hi ha un punt tècnic, sí que nosaltres volíem, si més no, fer arribar una reflexió al voltant de l'origen de tot això. L'origen de tot això és que un espai que és públic s'arriba a acord o un acord amb una empresa, en aquest cas Llet Nostra, perquè en faci usos a canvi d'una inversió d'aquesta empresa. Això és el que tothom bàsicament coneix com una privatització d'un espai públic, no? És a dir, la Diputació diu, no me'n faig càrrec jo, ho gestionaré i que ho gestioni i a canvi d'uns diners ho faci l'empresa Llet Nostra. Bé, nosaltres creiem que aquest no és ni l'únic ni el millor mecanisme per donar suport en el sector ramader de les comarques gironines. Nosaltres som els primers que creiem que les institucions públiques, i en aquest cas la Diputació, ha de donar un impuls en el sector primari i en el sector ramader de les comarques gironines. Però hi havia altres possibilitats, hi havia possibilitats d'haver estudiat un model conveniat amb la Universitat de Girona, per exemple, un model en què fossin les institucions públiques que impulsessin un espai potent que donés suport i que ajudés a visualitzar la feina que es fa des del sector ramader. Tot era això, era possible en el seu moment, no? Però el govern de Convergència, que és el mateix que tenim ara, no són sempre les mateixes persones, però sí el mateix partit polític, van escollir un altre model. I nosaltres, ens sap greu, però és un model que no compartim. No ja per l'empresa en concret o una altra que sabem que fa, en aquest cas, un servei a moltes explotacions ramaderes de la nostra comarca, sinó perquè entenem que no és la funció pública de les institucions buscar la via privada per salvar les polítiques públiques. I com que no compartim aquest origen,
avui no donarem suport al que és una reformulació d'un element que es va acordar en el seu moment fa 4 anys. Gràcies. Senyor Salgas. Gràcies, president. Bé, jo ja dic, com ja he fet esment aquí, que resulta que es va aprovar per aquesta corporació aquest conveni, que va ser, diguéssim, aprovat pel 14 de febrer del 2014, i el debat, diguéssim, ja es va tenir en aquell moment. El fet, diguéssim, de tot això és que, per exemple, doncs, Llet Nostra no és una, diguéssim, una empresa qualsevol, no és una empresa, sinó Llet Nostra doncs, surt, diguéssim, de lo que és el tema del el moviment, diguéssim, cooperatiu que hi ha, que és de les cooperatives del Pla de l'Estany i les cooperatives de la cooperativa del Baix Empordà. Doncs aquesta unió que inicialment diguéssim doncs es van unir aquestes dues cooperatives, després amb la dificultat que tenien el sector lleter de lo que és la recollida, les empreses de la recollida de la llet, el que fan doncs surten aquesta empresa. Aquesta empresa es crea el 2003, val? Hi ha uns 200 ramaders, la majoritàriament és de les comarques gironines, val? Perquè aquesta surt pràcticament de les comarques gironines, aquesta empresa Llet Nostra, i el que d'aquestes que nosaltres, doncs, continuant una mica, com bé havia dit, doncs, el que es havia aprovat el 2014, val? Doncs nosaltres també, diguéssim, estem apostant per al tema del cooperativisme. Per què això? Perquè resulta que és ben bé una empresa que, gràcies a aquesta empresa, doncs, encara es manté el teixit ramader de les comarques gironines, i a més que no tindria sentit, diguéssim, que fos una altra empresa, ja que des de l'inici del 2003, doncs, el que és la granja de Monells, doncs, que antigament, diguéssim, la portava Semega i ara actualment la porta de l'Irta, doncs, tant, diguéssim, antigament com l'actualitat, doncs, ven la llet en aquesta cooperativa i fins i tot, doncs, el que és Irta forma part de la cooperativa del Baix Empordà, del grup de ramaders del Baix Empordà. Per aquest motiu, doncs entenc que suposo que amb una deliberació que s'havia de tenir en el seu moment en el ple, que jo no hi era present, doncs es va decidir, diguéssim, portar en aquest ple i decidir per aquesta empresa. Per aquest motiu ara només fem, com bé he dit, diguéssim, l'endenda del terminis, no diguéssim per la funció. Moltes gràcies. Sí. Sí, no, només per clarificar que jo no tinc res en contra de Llet Nostra, he explicat també que sóc perfectament conscient del que està fent ara mateix i de quin sentit té i de per què es va crear, però sí que m'agradaria saber si vostè ens podria explicar a nivell públic, més enllà del suport als ramaders, l'espai aquest en concret, quines aportacions fa Llet Nostra o què beneficiarà per això convertir-ho realment en un espai públic que és de tots, no? Jo crec que és un tema important. Què els hem exigit a Llet Nostra en aquest espai perquè realment en puguem dir que és estratègicament públic? Us contesta. Sí. Gràcies, president. Bé, diguéssim, en aquesta, diguéssim, en l'actualitat, per això, diguéssim, s'ha demorat tot el que és el tema de l'aportació, val? Que era, diguéssim, un subjecte d'un estudi acurat de les instal·lacions, no les instal·lacions que té, diguéssim, Semega o la Diputació de Girona, que ho té cedit a l'IRTA, sinó de les mateixes instal·lacions que té l'IRTA, que ho cedeix, diguéssim, a Llet Nostra per a la divulgació, diguéssim, de tota la instal·lació, val? No només, diguéssim, el tema científic, que és un conveni que se farà IRTA a Llet Nostra, sinó també, diguéssim, amb el tema, diguéssim, de les escoles i tot el que és, diguéssim, més aviat a les escoles que es promocionarà, diguéssim, les visites a la institució. Torno a dir, amb el fet, diguéssim, que la granja de Monells, doncs, des de l'inici, doncs, és, diguéssim, productora de Llet Nostra. Moltes gràcies. Cal dir que aquest conveni, com bé ha explicat el senyor Salgas, és un conveni aprovat pel 2014, que no avui no hem de modificar el conveni, només hem de modificar l'addenda dels pagaments, que així es va ser aprovat quan es va fer el conveni amb l'IRTA Llet Nostra per la inversió de la granja i per al desenvolupament de la mateixa. Passaríem a la votació. Hi ha algun vot en contra? Hi ha alguna abstenció? Una. I vots a favor? Entenem que és la resta, 26 vots a favor i un vot en contra. Queda aprovada aquesta addenda. Passaríem al següent punt, el 13è del ple, que és l'aprovació de l'addenda del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Sils pel cofinançament i les condicions d'execució i lliurament de la millora de l'enllumenat públic exterior municipal. Senyor Felip.
Bon dia a tots, gràcies, president. Sí, atès que en el cas del municipi de Sils i a causa dels certs aspectes de la instal·lació d'enllumenat que no han estat objecte del pertinent manteniment, és possible que a mesura que se vagin executant les operacions de millora de l'eficiència energètica es descobreixin que alguns desperfectes s'hauran d'arreglar. Per tant, he vist que s'aprofita la part variable del servei de manteniment per tal que l'empresa adjudicatària, a mesura que avancin les obres de millora de l'eficiència energètica, redacti també un informe que reflecteixi els desperfectes. I vist que per fer front a aquesta possible despesa addicional del servei de manteniment que es pugui donar el primer any, l'Ajuntament de Sils li faria una ampliació de 50.000 euros en la prestació del P2 que quedaria fet d'aquesta següent manera, que en el primer any, que va del 2018 fins al 23, el primer any serien de 110.258 i els restos de l'any 19, 20, 21, 22 i 23 serien de 60.258. Per tant, el que es tractaria és d'aprovar aquesta demanda i facultar el president per dur a terme les correccions i processos errades en matèria aritmètica i modificacions i traslladar aquest acord a l'Ajuntament de Sils. Alguna consideració per part de vostès? Entenem doncs, que queda aprovat i passaríem als punts del 14 al 17, que tot és el cofinançament de les calderes de xarxa de calor, caldera de biomassa, l'Ajuntament de Camprodon, Palafrugell, Riu de Llots i Roses. Senyor Felip. Gràcies, senyor president. Sí, doncs en aquest cas passim del 14 al 17 punts. Aquest, com ha dit el president, el primer seria de l'Ajuntament de Camprodon, que es tractaria també de les condicions d'execució de lliurament de calderes de xarxa de calor de biomassa i que això iria a la residència geriàtica, al CEP i al llar d'infants. Amb això tindria un pressupost a la taula de en total de finançament de 485.000 euros, que d'aquest el FEDER n'hi posaria 104.000, l'Ajuntament 327.000 i la Diputació de Girona n'hi hauria de posar 52.439. Per tant, aquest seria l'Ajuntament de Camprodon. I ara el de Palafrugell, doncs el finançament del Palafrugell vindria a ser el que descric ara un moment, d'un total de 433.000, que la Diputació de Girona hi posaria 89.492 en 13 i el FEDER 179.000. D'aquí, de l'Ajuntament de Palafrugell, també m'agradaria dir que s'hauríem de mandar un error que en el preacte, en la pàgina 75 i en el punt tercer, on diu autoritzar la despesa de 52.439,53 corresponent al 25% de la despesa elegible que ha de portar la Diputació, hauria de dir, en vez de 52.430,53, hauria de dir 89.492,13. I traslladar aquest acord també a la Pau Forgell. Anem a la part de Riu de Llots. També el finançament de Riu de Llots és un total de 426.967,63. L'Ajuntament n'hi posa 162.318,27, FEDER 176.432 i la Diputació de Girona 88.216,45. I la Roses, el finançament total és de 482.420,57, aquests el FEDER 178.984,26 i l'Ajuntament 213.944. Per tant, el que es tractaria és de traslladar aquests records a l'Ajuntament de Roses i autoritzar aquestes despeses. Alguna consideració en aquests punts? Entenem que queden aprovats per unanimitat. Gràcies, senyor Felip. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern. L'únic punt, 18è i únic punt d'aquesta comissió seria l'aprovació de les bases específiques reguladores de subvencions pels ajuntaments per a inversions en habitatges destinats a polítiques socials. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Santa Maria. Gràcies, president. Bon dia a totes i a tots. Com ja sabeu, la crisi econòmica doncs, va tenir una gran repercussió en el que va ser el mercat immobiliari. Això ens ha obligat a prendre, doncs, o sigui, a impulsar noves polítiques públiques en l'àmbit de l'habitatge i en l'àmbit de Catalunya. La Generalitat ja ha aprovat unes mesures legals per facilitar doncs, el moviment, diguem, la mobilització d'aquests habitatges buits, alguns que venen per desgràcia de processos d'execució hipotecària.
Alguns ajuntaments varen decidir doncs, de fer compra d'aquests habitatges que estaven en tanteig i retracte i per part de la Diputació vàrem creure oportú de crear una partida en la que poguéssim ajudar en aquests ajuntaments en aquest any 2018 i per suposat pensant doncs, ampliar aquesta subvenció de cara a l'any 2019 i en principi doncs, gràcies a la a l'aportació de DipSalut que en el ple de la Diputació del 19 de juny del 2018 va aprovar una aportació o una modificació pressupostària i va aportar 350.000 euros al que és l'àrea d'habitatge, concretament servirien precisament doncs, per ajudar a tot allò que siguin despeses subvencionables destinades a satisfacer el que és l'adquisició d'habitatge per destinar-lo a polítiques socials d'habitatge. El termini seria entre l'1 de novembre, o sigui, la compra d'habitatges que s'hagin realitzat entre l'1 de novembre de l'any anterior a la convocatòria i el 31 d'octubre. Per què? Senzillament perquè tenim la necessitat, degut a la premura, de poder, diguem-ne, donar cobertura en aquests ajuntaments i degut a que hem de mirar de que aquesta partida doncs, sigui doncs, ja se posi en valor doncs, dintre d'aquest any vàrem considerar doncs, que establir unes el que són doncs, unes bases reguladores que les haurem de tornar a plantejar de cara al 2019 degut a les aportacions que els companys dels diferents grups de l'oposició varen fer en la reunió que van fer a la prèvia en la comissió informativa en la que us agraeixo per suposat les aportacions fetes però sabeu que era molt difícil alguna d'elles poder-la posar en marxa en un termini tan curt, no? Per tant, el que es va fer va ser de que de les diferents propostes que era subvencionar tres habitatges hi va haver la possibilitat algun plantejava la possibilitat de que fos més obert, o sigui que no hi hagués un límit, no? Però vàrem considerar de que si no hi havia límit, en certa manera podíem caure en el perill de que ajuntaments petits i mitjans doncs, poguessin quedar exclosos, no? Què hem fet? Entre tots vàrem fer una proposta en la que se subvencionaria el primer habitatge, que tots els ajuntaments que ho sol·licitessin tinguessin doncs, aquesta ajuda del primer habitatge, si després sobressin diners doncs ja anirien pel segon i així doncs, després ja aniríem pel tercer, no? Diguem-ne que el percentatge de subvenció, el percentatge subvencionable doncs, seria com apliquem ja en el cooperació, doncs seria ajuntaments de fins a 1.000 habitants el 90%, de 1.000 a 2.000 habitants el 90% també, de 2.000 a 5.000 el 80%, de 5.000 a 10 el 75%, de 10.000 a 20.000 el 70% i més de 20.000 fins a 60%. O sigui, amb un màxim de 30.000 euros i amb un mínim de 10.000 euros. El termini de justificació de les accions subvencionables seria en el 30 d'abril del 2019 i el que sí que com que seran edificis, o sigui, seran ja construccions fetes i comprades i execucions fetes, el que sí que farem una bestreta per la totalitat de la subvenció en el cas de que fes falta, o sigui, que en aquest cas el que facilitaríem als ajuntaments que poguessin fer la inversió. Ja ho sabem, que si ho haguéssim tret abans potser s'haurien incorporat més ajuntaments, però la veritat és que això de cara a l'any que ve i degut a que creiem i apostem per fer polítiques d'habitatge en sèrio i per suposat doncs, mirar de facilitar als ajuntaments que estiguin interessats en la compra d'habitatges per lloguer social, doncs, per suposat a la Diputació doncs, intentarem d'arribar a totes les demandes. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Santamaria. Alguna consideració per part de vostès? Sí, el senyor Salelles. Sí, moltes gràcies. Bé, aquesta és una, en primer lloc, és una bona notícia. És una bona notícia que tirem endavant unes subvencions per als municipis per les inversions en l'adquisició d'habitatge social.
la part positiva de la història, el que explicava ara el vicepresident. Si li mires l'altra cara de la moneda, és que a mi personalment em fa vergonya, i ho dic així, que fins l'any 2018 no haguem tret aquestes bases per als municipis. En quin món vivim? En quin món viu aquesta institució? En quin món viu aquesta institució que fins l'any 2018 no ha considerat que aquest era un tema estratègic de suport en els municipis? Aquesta és una autocrítica que ens hem de fer tots i totes, i especialment els que heu governat en els últims anys. En un moment, des de l'any 2008, en què l'habitatge ha sigut un element central que ha determinat la situació, la qualitat de vida dels gironins i les gironines, d'aquells que tenen mínims de qualitat de vida i aquells que no, resulta que ens hem hagut d'esperar el 2018 per fer unes bases que, com ara explicava el vicepresident, són unes bases que neixen una mica correcuita també, i amb algunes mancances que s'hauran d'anar solucionant de cara a l'any vinent. Per tant, jo crec que la reflexió ha d'anar en dos sentits: una, en alegrar-nos que avui tirem endavant això; una altra, en què, si bé és cert que hi ha hagut minces polítiques d'habitatge des de la Diputació, no, avui no es comencen, però aquest ha sigut un tema que ha estat històricament relegat en aquesta institució, que vostès han començat a revertir, no amb la suficient força ni tampoc amb els diners que pertocarien des del punt de vista de la CUP. I finalment sí que ens agradaria que hi hagués un compromís explícit en el ple, tal com s'ha fet en les reunions prèvies, de que de cara a bases que puguin anar-hi posteriorment es plantegi la incorporació de subvencionar el que és la compra de parcel·les per fer habitatge social. Que això ara per tempos no s'ha pogut incloure, però vostès en reunions prèvies han dit a la CUP que això s'incorporaria en el futur, i sí que ens agradaria que hi hagués un compromís en aquest plenari per part del vicepresident que aquesta proposta de compra de parcel·les, no només de hi ha habitatge que existeixi, sinó parcel·les per fer habitatge social, pugui ser incorporat en el futur en d'altres bases. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyora Cantenys. Sí, moltes gràcies, president. Bé, aquestes són unes bases que evidentment estem tots satisfets de que puguin passar en el ple, malgrat tots els inconvenients. Agraïm, com sempre, la facilitat que el vicepresident ens ha ofert per poder participar en l'elaboració d'aquestes bases. Sí que ja vam posar de manifest, tant en les reunions prèvies com en l'informativa, que hi havia coses que ens agrinyolaven una mica. El tema dels terminis, evidentment estem traient unes bases on cap ajuntament que no hagi fet ja, diguéssim, la compra d'algun habitatge durant aquest termini s'hi pot acollir. Per tant, d'entrada treure unes bases on ningú té opció sobta una mica. Sí que és veritat que entenem els requeriments d'intervenció, entenem la premura del temps, vull dir, ja s'han donat les explicacions que s'havien de donar, però hem de dir que hauria sigut més del nostre grat que s'hagués convocat una mica abans per donar més temps als ajuntaments. Bé, però dit això, és el que tenim unes bases que obren un camí, que entenem que han de tenir continuïtat, i com ha dit el vicepresident, nosaltres també demanaríem que en la continuïtat a final d'any poguéssim valorar quins ajuntaments han pogut o han presentat sol·licituds, per veure quines són les previsions. I sí que demanaríem que, ja que la convocatòria d'aquest any s'ha fet així, d'aquesta manera, i només hi ha 350.000 euros, i per tant veurem fins on arriba, que de cara a la convocatòria del proper any, evidentment que s'augmentés la partida, perquè si dividim per nombre d'ajuntaments de les comarques gironines, la partida és minsa. Això en primer lloc, i en segon lloc que es prioritzessin aquells ajuntaments que aquest any, diguéssim, no han pogut accedir a la convocatòria. Em refereixo, hi ha ajuntaments grans que tindran més capacitat de poder adquirir habitatge social, això per un cantó. Els ajuntaments petits tenen més dificultat. I també un altre aspecte que també ens agradaria que en la convocatòria que vinent es tingués en compte és aquells ajuntaments que no disposin d'habitatge social, que tinguin més requeriments i més necessitats.
perquè és cert doncs, que com que tenim un mapa d'ajuntaments i de municipis molt diversos, doncs no tothom té les capacitats doncs, de poder fer front a aquesta necessitat. Si volem realment ajudar els ajuntaments, hem de valorar aquestes coses. Qui té menys capacitat i també doncs, veure qui té més requeriments i qui té menys habitatges adquirits. Ens agradaria que tots aquests factors es tinguessin en compte a l'hora de formular les bases del proper exercici. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Canteny. Senyor Santamaria. Molt. Aviam, senyor Salellas, deixa'm que li digui o faci referència a una dita castellana, andalusa en aquest cas, que nunca es tarde cuando la dicha es buena. O sigui que, en certa manera, estic totalment d'acord, senyor Salellas, que potser sí, havíem d'haver començat doncs, temps enrere per poder arribar ara a ser allà on hem de ser, però també compartirà amb mi que les polítiques d'habitatge no són precisament competències de la Diputació, sinó que són competències de la Generalitat. I en aquest cas el que fem nosaltres és per ajudar els nostres ajuntaments doncs, a iniciar doncs, una sèrie d'ajuts, que ja ho sabeu, que s'ha anat avançant en el terreny d'habitatge per moltes qüestions, amb les ajudes als ajuntaments per fer el que són restauracions o reparacions d'habitatges perquè puguin estar a disponibilitat per poder-los llogar i que, en certa manera, nosaltres som conscients de que la política d'habitatge és una responsabilitat que tenim tots els polítics, des de l'Ajuntament fins a la Generalitat, encara que sigui la Generalitat la més, diguem-ne, la que té la responsabilitat de les polítiques d'habitatge. No? El que sí que hem volgut fer amb aquesta ajuda en els ajuntaments és precisament que no se sentin sols, que aquells que han tingut, en certa manera, la necessitat immediata d'haver de comprar pisos per poder doncs, tenir el lloguer social, en certa manera, aquesta mesura que hem fet de que aquestes ajudes estiguin en el terme que hem marcat precisament, no diguem-ne per premiar en els ajuntaments que s'han arriscat a comprar habitatge per fer el lloguer social, sinó que en certa manera per ajudar-los a fer front en aquesta despesa que han tingut. Les polítiques socials, senyor Salellas, jo crec que ja ha passat a la història de que només són de polítiques de les esquerres. Nosaltres estem fent polítiques socials i la veritat que en molts àmbits des d'Ipsalud, des del propi àrea d'habitatge, perquè tots som conscients que el que hem d'estar és al servei de la ciutadania, sigui del color que sigui. I nosaltres en aquest cas el que sí estem fent, jo crec que és un pas, tal com ha dit la senyora Cantenys, de que hem iniciat i hem obert un camí, i aquest camí, tal com vaig dir en la prèvia, era doncs, per aviam quina resposta hi ha i quines necessitats més tenim. Per exemple, vàrem obrir la línia d'ajuts per nevades, també pensant aviam què podia passar, i la veritat doncs, que en certa manera ha tingut molt bona acollida en el tema cementiris. Tots són inicis, jo crec que l'important és iniciar el camí i després arribar amb una bona, diguem-ne, a la meta, no? I en aquest cas jo crec que hem iniciat un bon camí i que ara tenim la responsabilitat de reafirmar-lo i diguem-ne, doncs, inclús millorar-lo. No? Per el que fa referència a la senyora Cantenys, sí que efectivament ja ho vàrem estar parlant en la comissió informativa, i el que sí que no és menys cert de que la preocupació de la compra d'habitatge per lloguer social és de tots els ajuntaments. Hi ha hagut ajuntaments que l'han comprat i ara el que volem és ajudar-los, i per suposat després, quan ens comencem a treballar a principis d'any per les noves bases, entrem i hem de tenir en compte això que apuntàveu ara, no? De que si hi ha hagut subvencions, doncs mirar dels que no hagin tingut subvencions, de que els puguem ajudar, o sigui, podem obrir un menú més ampli. I no és la premura del temps en el que ens ha obligat a fer unes bases a correfuita. No s'han fet a correfuita, s'han fet en base als coneixements que ara tenim, que segurament que tot és millorable. Però que ho hem treballat, hem estat l'equip tècnic treballant, cosa que els hi agraeixo perquè han fet una molt bona feina i que per suposar el que volem és millorar per suposar l'oferta i que tot el que ho demani, com a mínim, puguem intentar, si més no, d'ajudar-los. El senyor Salellas m'he deixat
el tema del terreny. Jo en principi, quan hi ha, ja li vaig comentar al representant de la CUP de que els ajuntaments, quan fem alguna actuació urbanística, hi ha el que és el 10% d'aprofitament mig, que els ajuntaments tenim l'obligació de fer habitatge social. En certa manera, per aquesta via ja el tenim. És bastant difícil, no?, trobar una fórmula perquè es pugui subvencionar la compra de terrenys, però jo ja li prometo i li dic i me vaig comprometre de que en les properes bases, com a mínim, intentarem i mirarem si es troba alguna solució viable. I si no hi ha solució viable, per suposar, no la podrem tirar endavant. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Santamaria. Entenem que s'aprova per unanimitat. Doncs, per tant, senyor secretari, queda aprovada. Passaríem a la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esport i Benestar, amb el primer punt, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions per a la realització del cicle de concerts de música de cobles. Senyor Pinyeira, la vicepresidenta, senyor Pinyeira, té la paraula. Bé, moltes gràcies, senyor president. Aquesta és una convocatòria que és recurrent a la corporació, que bàsicament el que pretén és potenciar aquesta formació musical, entenent que és la formació musical més pròpia i característica de la cultura i de la música catalana, i pretenem també apropar-la a nous públics culturals i a nous estils musicals. És a dir, el que estem subvencionant no són audicions de sardanes, que tenen altres possibilitats de finançament, per exemple a través del Fons de Cooperació Cultural, sinó que la cobla, entesa com a format musical, doncs la puguem portar arreu de les comarques gironines, la puguem obrir a nous estils, a nous gèneres i captar nous públics. Bàsicament aquestes bases com funcionen és que la corporació es dirigeix a totes les cobles o les cobles orquestres del conjunt de la demarcació, se'ls demana que presenti les seves propostes i a partir d'aquí la cobla o cobles seleccionades doncs passen a formar part d'aquest cicle de concerts de música de cobla que assumeix el consistori respectiu i després nosaltres en financem la meitat. Per tant, es va un repartiment a nivell pressupostari del 50-50, 50 que assumeix l'Ajuntament, 50 que assumeix la pròpia corporació. Una darrera consideració, que és que aquest darrer any vam veure que moltes vegades el fet de triar només una cobla ens generava dos problemes. La primera és que a vegades havíem de descartar projectes culturals que eren interessants, i la segona és que per una qüestió d'agenda a vegades encabir, fer casar les agendes de la cobla seleccionada amb els ajuntaments, amb les diferents programacions, era difícil. Aquest any aprovem unes bases que obren el ventall a que puguem tenir més d'una cobla seleccionada que ens permeti sobretot dues coses: tenir propostes diferenciades, no haver de descartar projectes culturals interessants i que a nivell d'agenda puguin conjuminar millor les agendes de les formacions musicals seleccionades amb les dels respectius consistoris que fa la programació cultural. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Pinyeira. Alguna consideració? Entenem que s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt següent, que és l'aprovació inicial de les bases específiques reguladores de subvencions per al finançament de les activitats i projectes culturals de les oficines joves, capitals de comarca i municipis de més de 15.000 habitants de la demarcació de Girona. Senyor Pinyeira. Moltes gràcies, senyor president. Aquesta és una línia nova que vam endegar l'any 2017. Bàsicament el que preteníem és que les oficines joves arreu de la demarcació, que fan una tasca molt important i molt significativa i transversal de diferents polítiques públiques dirigides al col·lectiu dels joves de la nostra demarcació, intervinguessin també en el desenvolupament de projectes i activitats culturals, algunes ja ho feien, i que nosaltres els poguéssim ajudar des de la corporació i incentivar a que fos així. Durant l'anualitat 2017, quan es va crear aquesta convocatòria, la vam dotar amb 25.000 euros i els beneficiaris podien ser les 8 oficines joves comarcals. Vam començar per les oficines comarcals perquè detectàvem que el gruix de les poblacions, i particularment les poblacions de menys tamany poblacional, moltes vegades quan volien desenvolupar projectes de joventut en l'àmbit cultural ho vehiculaven precisament a través de les oficines joves comarcals, sota el paraigua més comarca que no sota el paraigua municipi. I en el seu dia vam dir que aquesta era una línia de subvencions i una política pública cridada a créixer tant a nivell pressupostari com a nivell del nombre de beneficiaris. Durant l'anualitat que estem en aquests moments, l'anualitat 2018, la partida es va doblar, va passar a 50.000 euros i s'hi van afegir com a possibles beneficiaris les capitals de comarca i també les poblacions de més de 30.000 habitants. Repeteixo, un cop solucionat el poder ajudar les oficines comarcals, i a diferència del que fem amb altres convocatòries de la corporació, aquí ho fem al revés, comencem dels municipis grans cap als petits, perquè els grans són els que desenvolupen projectes propis, els petits normalment són els que el desenvolupen a través de les oficines comarcals.
Ara portem a aprovació les bases i ja els hi avanço que en el projecte de pressupostos amb el que està treballant aquesta corporació es preveu incrementar la partida de 50 a 90.000 euros. Això voldrà dir tenir més diners, un increment molt significatiu en aquests dos anys que portem. També la vegada que s'incrementi la subvenció mitjana. Cada vegada tendim més no un repartiment lineal com es va haver de fer en un inici, sinó que es primi més la puntuació per incentivar que les diferents oficines joves presentin bons projectes i projectes culturals potents, i a la vegada també es proposa ampliar el ventall de beneficiaris incorporant-hi els municipis de més de 15.000 habitants. Per tant, i en definitiva, el que es proposaria seria aprovar aquestes bases, que es transformaran en una convocatòria de 90.000 habitants, haurien passat en dos anys de 25 a 90, que els beneficiaris siguin les oficines joves comarcals, les capitals de comarca i els municipis de més de 15.000 habitants de la demarcació de Girona. Estem contents de com ha funcionat aquesta línia i pensem que és un camp que l'hem d'anar incentivant cada any progressivament. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Bona consideració. Senyor Salellas. No, dic que només perquè consti en acte que nosaltres estem doncs, a favor també dels canvis que s'han proposat, però sí que continuem considerant, com ja vam fer en el seu moment, que la partida pressupostària, de moment prevista, continua sent, diguéssim, menor del que seria necessari per un projecte d'aquest estil, tan important com que és lligar la cultura als joves i al territori, i per tant doncs, sí que és un element que esperem que de cara al pressupost de l'any vinent es vegi augmentat considerablement, tenint en compte doncs, que anem fent modificacions de crèdits de milions d'euros a gairebé cada ple, doncs segur que trobaran la manera. Senyor Piñeira, però val a dir que la modificació d'avui hem quedat zero, eh? Vull dir, per tant, es fan les modificacions perquè toquen, però al final tothom requereix més recursos i la Diputació té els recursos que té, i aquest any, com ha vist, hi ha una pujada important de 25 a 90 mil euros en aquest concepte. Senyor Piñeira, si té alguna cosa a afegir. Moltes gràcies, senyor president, i de manera molt breu, perquè aquest debat, il·lustre diputat senyor Salellas, el vam tenir en un plenari d'aquesta corporació, i vostè recordarà que jo li vaig dir, no li admeto l'analogia que vostè fa de dir en matèria de cultura i joventut aquesta corporació hi destina 90.000 euros. En matèria de polítiques públiques que ens permetin relligar cultura i joventut, aquesta demarcació hi destina centenars de milers d'euros, i jo recordo que en un plenari li vaig fer tota la llarga llista, que si vol li puc repetir, de totes les coses que fa aquesta corporació en matèria de polítiques culturals dirigides a l'àrea de joventut. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Per tant, entenc que s'aprova per unanimitat també, i passaríem al punt 21 i últim d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'ordenança reguladora dels preus públics per l'avaluació i la diagnosi del funcionament dels sistemes informàtics per ajuntaments. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Com ja hem explicat en reiterades ocasions en aquest plenari, i ho ha fet també el propi diputat Albert Gómez, l'àrea de noves tecnologies, de sistemes i tecnologies de la informació, és una àrea que cada vegada més es dedica no tant a la subvenció i a l'aportació de fons en els diferents ajuntaments, sinó sobretot a la prestació de serveis. És un cas claríssim d'economies d'escala, de know-how, de coneixement, on nosaltres aquí sobretot el que hem de treballar més és per aportar serveis i no tant subvencions o finançament. En el seu dia van generar aquest nou servei, que el que pretenia era poder fer una diagnosi i una avaluació de quin eren els estats dels sistemes informàtics que tenen els diferents ajuntaments, entenent que aquest era un element instrumental del funcionament dels ajuntaments. De la mateixa manera, i perdonin la simplesa de l'exemple, que una brigada sense maquinària no treballa, doncs evidentment a dia d'avui i més que mai els ajuntaments sense uns sistemes i tecnologies de la informació adequats posats al dia, doncs és difícil que puguin treballar. Ens ho plantejaven molts ajuntaments i per tant vam considerar oportú des de l'àrea poder prestar aquest servei. I per tant el que hem fet és, hem tret un concurs que l'ha guanyat una empresa, i el que proposem ara avui concretament, perquè en el seu dia ja vam aprovar tirar endavant aquest servei d'avaluació i diagnosi dels sistemes informàtics, és bàsicament aprovar el preu públic. Aquest servei està dirigit pels municipis menors de 20.000 habitants, entenent que els municipis de més de 20.000 habitants ja tenen àrees de noves tecnologies amb prou musculatura com per poder fer ells aquesta pròpia diagnosi, no així en els de menys de 20.000 habitants. Concretament el que proposem és que en els municipis fins a 10.000 habitants el cost del servei es reparteixi de la següent manera: un 75% assumit per aquesta corporació, un 25% assumit pel propi ajuntament. I en el cas dels municipis de la segona franja o del segon tram poblacional, de 10.001 a 20.000 habitants, que ens el repartim de la següent manera: 50% l'assumeix la corporació, 50% el propi ajuntament. Bàsicament, amb aquesta diagnosi, el que pretenem avaluar
és tres elements. La primera, una avaluació genèrica o global de les instal·lacions informàtiques dels ajuntaments, bàsicament del tot allò que són els elements bàsics de funcionament d'un ajuntament, la seguretat física dels equips, la seguretat de les aplicacions, l'estat de les xarxes de comunicacions, com es gestionen els usuaris les polítiques d'accés, com es fan les còpies de seguretat, com es mantenen els equips, un inventari i un catàleg d'aplicacions i equips, etc. etc. Un segon element que tenim en compte és l'avaluació de la xarxa i els serveis de comunicació. Bàsicament les tipologies de xarxes, els elements de seguretat de la xarxa, els accessos a internet, els dominis dels ajuntaments, etc. I finalment, un tercer element que bàsicament es dirigeix més als equips, el que seria tota l'avaluació del maquinari. Avui repeteixo, el que portem a aprovació no és aquest servei d'avaluació i diagnosi que ja va aprovar en el seu dia aquesta corporació, sinó concretament l'aprovació del preu públic que regularà aquest servei. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies. Alguna consideració en aquest punt? Per tant, entenem que queda aprovat per unanimitat. Passaríem a la Junta de Portaveus. Hi havia una proposta de moció de suport a les persones afectades per l'estafa dental. Em sembla que han requerit a la CUP que es deixés sobre la taula. No sé si vol la paraula. Sí, endavant. Sí, moltes gràcies. En el seu moment, com a CUP, que vam proposar a la resta de grups presentar aquesta moció de suport a les persones afectades per l'estafa dental, després de parlar-ho amb aquestes persones, en concret el grup de suport que tenen aquí a Girona, ens han demanat que volien intentar fer alguns matisos i algunes aportacions més a la moció que havíem acordat els grups, i per tant doncs entenem que el que no volíem era cremar un cartutxo ara per el mes que ve tornar a portar el mateix tema. Doncs el que hem pensat que era convenient era retirar la moció avui i en tot cas fer un treball previ perquè el novembre puguem portar la moció, ara sí, no només amb el consens dels grups sinó també amb el suport unànim de tots els afectats. Gràcies. Bé, com que aquesta era una moció que es presentava en tots els grups, la CUP demana deixar-la sobre la taula, però no sé si hi ha algun grup més que vulgui dir alguna cosa respecte a això. Vostè, senyor Fernández. Sí, gràcies, president. Bé, al nostre grup ja li sembla bé, perquè d'alguna manera si el grup proposant, que tot i que van afegir la resta de grups, proposa doncs, que es deixi sobre la taula perquè diguéssim el grup d'afectats ha dit que vol fer aportacions, a mi em sembla bé d'entrada. El que passa que sí que m'agradaria doncs bé que aquestes matisacions que suposo que volen fer, donar que aquesta moció és la mateixa que va aprovar l'Ajuntament de Girona, jo la vaig tenir també la mateixa còpia, és que sapiguem exactament en quin marc finalment es puguem moure amb aquests matisos, perquè a mi la sorpresa que em dona és que si és una moció que s'ha aprovat a Girona fa tot just una setmana o dues, que és la que presenta aquí, bé, si proposem retirar-la, retirem-la, deixem-la a la taula, però en tot cas el matís a mi m'agrada que el proponent de la CUP és aquest dit exactament què els hi han traslladat en quant a matisos perquè així puguem treballar tots plegats de cara a una moció a poder, o sigui, no la trobem presentada sinó que en tot cas jo demanaria que si tens les aportacions en les passes abans de la Junta de Presidència i de Portaveus per treballar-la conjuntament, que no la trobem a la Junta de Presidència, el que jo demanaria. Gràcies, entenem per tant que la retirem. En tot cas el senyor Salelles es farà arribar això quan ho tinguin i evidentment no proposarem l'aprovació d'una nova ordenança fins que tothom vegi, ai, d'una nova moció fins que tothom no tingui la documentació o la informació necessària al respecte, d'acord? Per tant, quedaria retirada, quedaria sobre la taula, retirada. En mocions d'urgència no n'hi ha, no sé si algú pregunta alguna pregunta a la seva disposició. Sí, el senyor Salelles. Després no, senyor Preses. Tornar a posar sobre la taula que tota la informació que des del mes de març aquest grup ha demanat referent als viatges de presidència i més concretament en un que fa referència a Israel, en què s'han demanat factures i s'ha demanat informació concreta de tot la despesa, reunions i tot el que es va fer en tots els viatges que hi ha hagut de presidència durant el 2018, continua sense ser facilitada en aquest grup saltant-se tots els terminis administratius que preveu la llei. I per tant, entenem que hi ha d'haver una motivació política. A nosaltres ja no ens arriba al cap, diguéssim, que hi hagi una motivació tècnica, sincerament. Han passat mesos i aquesta informació deu ser prou senzilla, prou recopilada en un espai com perquè la puguin passar en la resta de grups o, si més no, en el grup que ha demanat la informació. Entenem que és un exercici de transparència que la llei ens empara i el que demanem és que d'una vegada per totes ens facilitin aquesta informació. Gràcies.
Gràcies, senyor Salellas. Vostè, senyor Preses. Gràcies, president. Des del grup d'Esquerra Republicana volíem recordar i deixar constància en aquest ple que avui, 16 d'octubre, fa un any que l'Estat espanyol va empresonar Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Des del nostre grup, i estic segur que des de la majoria d'aquest ple, volem mostrar tot el nostre suport a tots els presos polítics i exiliats, a tots els seus amics, familiars i tota aquella gent que pateixen d'alguna altra manera la repressió de l'Estat. Fa un any que l'Estat espanyol els té en presó preventiva només per motius ideològics i per venjança, privant-los dels seus drets fonamentals com a ciutadans en una democràcia i, el més greu de tot, sense un judici previ. Un cop més, volem instar a la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques que actualment hi ha a l'Estat espanyol i fer possible també el retorn de totes aquelles persones que per culpa de la repressió i persecució política de l'Estat espanyol han hagut d'exiliar-se. Volíem simplement deixar constància en aquest ple i que quedés constància també en l'acte d'aquesta mostra de suport. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Senyor Salellas, tant el president Vila com jo mateix, no, evidentment no ens negarem a cap informació que més la legislació la permet. A mi em consta que jo mateix he signat el fet de que aquesta informació, el que passa que l'acumulació de reiteració d'informació, també la llei, a part dels passos, el que diu és que hi hagi la disponibilitat per poder-ho portar a terme. Per tant, en tot cas, ja sé que se li ha fet arribar algun d'aquests viatges, alguna informació del que vostè ha demanat, li continuarem fent arribar a mesura que l'àrea corresponent doncs, ho tingui preparat. No hi ha cap problema per donar-li la informació, el que passa que el que hauríem de posar moltíssima gent a fer tot això i deixaríem de fer el dia a dia i hem de fer les dues coses. Per tant, això no hi ha cap voluntat de no donar-la, sempre i quan, per això que en tot cas el dia a dia de la Diputació té que funcionar. I em reitero que jo en alguna informació ja li hem fet arribar referent als viatges que vostè havia demanat i que el president Vila també ja havia donat l'autorització precisament en aquesta informació, la qual jo només la reitero. En quant, senyor Presa, estem absolutament d'acord, penso que aquest plenari tots els grups polítics ho hem reiterat moltes vegades, això, per tant, avui no fem res més que estar d'acord amb el que vostè ha dit i reiterar el que moltes vegades els grups hem dit aquí en aquest sentit i ojalà doncs, es pogués arreglar això de manera molt, molt ràpida, com vostè ha manifestat. Moltíssimes gràcies, s'aixeca la sessió i en tot cas els emplacem en el ple del mes de novembre.